Benvinguts a l'Oval. En el vídeo d'avui us vull ensenyar com faig un tió de Nadal, un projecte senzill fet amb materials naturals i amb eines que gairebé tothom pot tenir per casa. El primer pas és escollir el tronc. En aquest cas és un tronc que es va salvar de ser cremat a la llar de foc. El més important és que sigui el més recte possible i que l'escorça estigui en bon estat, sense esquerdes ni desperfectes massa grans. Un cop tenim el cos del tió, passem a fer les potes. A partir d'unes branques, les tallo a la mida que vull que el tió quedi aixecat a terra i afegeixo uns 5 centímetres més que aniran a l'interior del cos per poder-les fixar bé. Amb totes les peces a punt, toca muntar l'estructura. Amb el trepant i una corona de la mida de les branques, faig els forats al cos del tió. Després, hi encaixo les potes i les fixo amb cola de fuster perquè quedin ben fermes. A prop d'allí passava un dimoni escuat, patrip-patrap. A prop d'allí passava un dimoni escuat, patrip-patrap. Sentint tanta gatzara, a dins se n'és ficat, patrip-patrap. A dins se n'és ficat. Els pastorets en veure'l s'hi tiren al damunt, patim-patum. Els pastorets en veure'l s'hi tiren al damunt, patim-patum. I tantes ni mesuren que el deixen mig difunt, patim-patum. Que el deixen mig difunt, que el deixen mig difunt. Pastorets de la muntanya que viviu amb gran recel, desperteu, veniu de pressa que n'és nat el rei del cel. Desperteu, veniu de pressa que n'és nat el rei del cel. Cap al migdia canta i refila, toca en Pasqual, repica el timbal, ram-pataplam, ram-pataplam. Ara arriba una de les parts més importants, donar-li vida. Amb una mica de pintura i un retolador permanent hi faig la cara, els ulls, la boca i aquella expressió que fa que el tió sembli que ja tingui ganes de menjar mandarines. Aquest soroll que sento a aquesta hora en el corral, espereu que si jo baixo sabreu qui és en Pasqual. Espereu que si jo baixo sabreu qui és en Pasqual. Cap al migdia canta i refila, toca en Pasqual, repica el timbal, ram-pataplam, ram-pataplam. Que són festes d'alegria, Pasqües Santes de Nadal. Que són festes d'alegria, Pasqües Santes de Nadal. Ai, Pasqual, no t'hi enfadis, que jo sóc la... Mentre la pintura s'asseca, aprofito per fer el nas. Amb una de les branques que han sobrat de les potes, tallo un petit disc d'1 centímetre aproximadament. El pinto de vermell i el deixo a punt per enganxar-lo a la cara. Que ja és nat el rei del cel. Cap al migdia canta i refila, toca en Pasqual, repica el timbal, ram-pataplam, ram-pataplam. Que són festes... Quan ja tenim la cara acabada, només falta el toc final, la barretina. Amb això, el tió ja queda complet i preparat per començar a menjar i agafar forces per cagar regals el dia de Nadal. Que són festes d'alegria, Pasqües Santes de Nadal. Que són festes d'alegria, Pasqües Santes de Nadal. El 25 de desembre, fum, fum, fum,
I fins aquí el procés per fer un tió de Nadal de manera senzilla, amb materials naturals i molt de carinyo. Si t'agrada aquest tipus de contingut, et convido a seguir-me per veure'n més. Bon Nadal i feu bondat!